Atenció, profes! Quin és l'objectiu d'ensenyar i aprendre llengües al col·le? Temps! Correcte! Que els xiquets i les xiquetes assolisquen un bon nivell comunicatiu. Sí, les llengües es posen en contacte amb les persones. Per això, els i les profes, que sou resabuts. Treballeu les 4 habilitats lingüístiques. Escoltar, parlar, llegir i escriure. Un exemple són els contes. Això diu que era i no era. Ara fa molts anys. A un país molt llunyà. Els xiquets i les xiquetes que escolten i lligen contes es concentren amb més facilitat, aprenen més prompte a llegir, tenen més facilitat per a crear els seus propis universos i són més oberts a entendre i acceptar situacions poc habituals. Què passa? Una de les tasques que s'aprenen a escola és la redacció. Per a practicar-la hi ha diferents tècniques, però la de la redacció literària és mel de romer. I és que a escriure s'aprèn escrivint. Ui, mira, Catarroja descoberta, pensareu. Sí, però una cosa és reproduir el que s'ha estudiat a partir del llibre o del material del professorat i una altra de ben diferent és crear el propi text. A la creació literària, els xiquets són els amos i han d'usar estratègies diferents. Per exemple, descrivint un personatge inventat, la responsabilitat és absoluta de l'autor o autora del text. La creativitat, un dels valors més aclamats en els últims temps. Els textos personals possibiliten que esta creativitat isca a l'exterior. A més, crear textos literaris retroalimenta les ganes d'acudir a textos literaris. És a dir, que qui llig escriu millor i qui escriu llig millor. I més, la creació literària pot anar de la maneta de les propostes didàctiques, donant als xiquets una pista a partir de la història, dels fets relatats, dels personatges i acompanyant-la de les preguntes adequades podem aconseguir que la creativitat es dispare. Adaptant les tasques a cada xiquet o xiqueta, podem aconseguir que perden la por a escriure. Tu! Deixa en pau els meus xiquets! I que, a poc, dominen esta habilitat lingüística. Fins i tot, podem estar forjant-los com a futurs escriptors o escriptores. Ja me'ls imagine, signant autògrafs a la Fira del Llibre. Que ràpid creixen.